Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui parlarem de futbol, parlarem de waterpolo i també ho farem a la part final d'hoquei herba, de tant categoria masculina com femenina, sobretot en masculina, perquè queden dues jornades i aquest proper cap de setmana podríem tenir guanyador ja del títol de Lliga i podria ser terrassenc. En parlarem d'això després, ho farem amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, David. Benvingut a la jornada una setmana més. Comencem, però, parlant de futbol, si et sembla. Parlem d'un Terrassa que va empatar a 0 davant l'Europa, un partit molt avorrit, un partit on van passar ben poques coses. Comencem repassant resultats i classificació. Són aquests resultats i la classificació de la tercera divisió. Terrassa 0, Europa 0, Balaguer 1, Gavà 3, Olot 1, Sant Boià 3, Montanyesa 0, Manlleu 1, Vilafranca 1, Espanyol B 3, Amposta 1, Gramenet 4, Rubí 1, Poble Mafumet 3, Vic 1, Vilanova 1, Prat 2, Cornellà 1 i Castelldefels 2, Masnou 1. La classificació encapçalada pel Prat amb 67 punts, segon la Pobla amb 58, tercer l'Espanyol B amb 57 i alerta amb aquest Manlleu i Terrassa. Manlleu és quart amb 54, el Terrassa cinquè amb 53. Després repassarem el sisè, setè i vuitè, que és Vilafranca, Sant Boià i Cornellà, que separen a 1 i a 3 punts, respectivament, a 2 i a 3 del Terrassa. A la part baixa, Gramenet amb 33, Amposta amb 30 i el Cuer, el Masnou, amb 24 punts. El que dèiem, un Terrassa que després d'aquest empat a 0, aquest empat sense gols, surt d'aquests 4 primers llocs, Joan. Sí. És la segona vegada que passa al llarg d'aquesta temporada, ja no depèn d'ell mateix. No, ja no depèn. De fet, el Terrassa no havia d'ensopegar, com va passar contra el Sant Boià a l'Olímpic, perquè ara li ve 3 partits consecutius fora de casa i està obligat a guanyar. Queden 5 partits de Lliga. Queden 5 partits de Lliga. D'aquests 5 partits, 3 són a fora. 4 en total i 3 consecutius, i un partit que queda contra Olot. La veritat és que el Terrassa no es podia permetre el luxe de deixar escapar cap punt a l'Olímpic, a més, contra un Europa, que és un equip que està cridat a jugar al play-off i que el veiem que està lluitant per la permanència. Però realment va ser un partit avorridíssim, ensopit, un Terrassa que se li està notant que té moltes dificultats per trobar la porteria contrària, tot el contrari del que va passar a la primera volta, on veia porteria amb moltíssima facilitat, però no arriben als gols, no es generen ocasions, tot i que sí que s'ha guanyat en solidesa defensiva, i això fa que ahir es va veure un partit que pràcticament no van haver-hi ocasions de gol. Potser val més que ens marquin molts gols, però que en marquem més que els altres, no? Sí, i tant, tal com va anar la cosa. Anem a veure imatges d'aquest Terrassa-Europa. Poca cosa a dir, poques ocasions, poca afluència de públic. El temps no acompanyava tampoc, però... Sí, després va sortir el sol una miqueta, però poca cosa. Va començar el partit que queien gotes i plovia. I comentar als nostres telespectadors que no és un breu resum del partit, és que el que veuran són les ocasions que es van generar. Aquí veiem una primera ocasió de l'Europa, un llançament llunyà des de fora de l'àrea, encara que sí que va tenir aquesta Alberto, que atura molt bé Miguel Ángel en 2 temps. La més clara potser de l'Europa amb tota la primera... Això és el que va haver-hi a la primera part. A la segona, marcada per aquesta lesió de Pep Arau, veurem què és el que té el defensa del Terrassa, va sortir Molís en el seu lloc. Aquí una ocasió també per Segalés, per poder batre a Miguel Ángel, no va aconseguir. El Terrassa a pilota aturada, aquest cop de cap de Lalo a la sortida d'un córner, i aquesta és la gran ocasió del Terrassa, el contracop, un contracop iniciat per David López. Centra Joshua i no arriba Carlos, en el que hagués estat l'1-0 pel Terrassa. Ja dic, aquesta és la millor ocasió que va tenir el Terrassa al llarg del partit, pràcticament no va xutar entre els 3 pals. Jo diria que la millor i la única, clara. I a més no va anar ni entre els 3 pals. Per això dic que no es va arribar a xutar, i ara com escoltem a Miquel Olmó, clar, ell està molt digue-li enfadat o digue-li desanimat del que li està passant al Terrassa, i jo sincerament s'ha d'estudiar molt bé aquest Terrassa, perquè tirant d'hemeroteca veiem que les últimes temporades al Terrassa, les segones voltes, no sé què li passa, que acaba desaprofitant tot el que ha fet bé al llarg de la primera volta. I com tu molt bé dius, segon cop que surt de la zona de play-off, i ara toca 3 partits consecutius, a Gavà aquest dimecres a les 7 de la tarda, després diumenge a les 12 al camp del Masnou i després tocaran al camp del Balaguer. Equips que a priori no juguen res, però a vegades són aquells equips que no juguen res, que no tenen cap tipus de pressió, qui acaba fent millors partits. Estem parlant de Balaguer, estem parlant del Masnou, que és el Cuer... S'ha de guanyar, és que no queda un altre. No queda un altre. Jo estic segur que si el Terrassa guanya els 5 partits que li resten,
un o altre punxarà. Home, Però clar, ha de dependre de Manlleu. això deuen pensar també Ha de del dependre de Terrassa. Manlleu ara. Fins ara depenia de si mateix, ara ha d'esperar que Manlleu punxi algun partit. I el Manlleu sí que té ara 2 partits seguits a casa. La qual cosa és tot el contrari del que li passa al Terrassa. Déu-n'hi-do, queden 5 partits, aquests 5, 4 fora de casa i ara 3 consecutius lluny de l'estadi olímpic. Anem a escoltar el que deia el tècnic del Terrassa, Miquel Olmo, que estava decepcionat després del partit i es queixava d'aquesta falta de punx, aquesta falta de gol. És una cosa que hauran de solventar tant ell com els seus jugadors. Jo crec que massa fluix per al que ens jugàvem. No hem donat la imatge que teníem que donar en un partit que havíem denominat com a determinant. No decisiu, però sí determinant. És veritat que ens ve un equip amb magnífics jugadors, que no estava donant una resposta bona en quant a un joc col·lectiu que se suposa a jugadors del nivell de la plantilla que té l'Europa, però en tot cas et plantegen partits a la defensiva i nosaltres, que som un equip que durant la primera volta va atacar molt bé, se'n van les idees, se'ns apaga la llum i no donem una resposta i fem un partit ensopit i fluix, decepcionant. Ens ha faltat saber obrir aquesta llauna. Ells de bon inici han demostrat i han dit a què venien a jugar. No han sortit jugant una sola pilota amb la seva defensa, han patejat tot a dalt i en zona de finalització sí intentaven enllaçar amb els jugadors de banda, sobretot amb Rovira, menys i amb Peque. Nosaltres sabíem que era un partit per intentar marcar aviat, per gestionar bé els temps del partit i això no ho hem fet. I no estem al nivell ofensiu que estàvem la primera volta, això és una dada sens dubte important. Aquest equip atacava molt i molt bé i ara li costa. Atacava molt i molt bé, encaixava també molts gols, però moltes vegades és el que se diu, mentre marquis més que el rival ja n'hi ha suficient. Han intentat solventar aquestes carències defensives i sembla que hem espatllat les oportunitats ofensives, no? És que aquest baluart. El gol del Terrassa sempre estava caracteritzat en 2 homes, que és Carlos Martínez i Xavi Molís. Sempre hi havia l'aportació dels jugadors de banda, com pot ser David López, com pot ser Montero, però pràcticament eren aquests jugadors i la veritat se li ha acabat el gol a Molís des de fa moltíssimes jornades i Carlos, que doncs bé, també un jugador no pot fer-ho tot i ha de ser més els que aportin en aquest capítol ofensiu que fins ara s'ha centrat en 2 jugadors com són Carlos i Molís. I sembla que hi ha hagut una debacle, que l'hagin golejat el Terrassa. El Terrassa va empatar a 0, és a dir, no va perdre a l'estadi olímpic, però tal com està la Lliga és important no deixar escapar ni un sol punt. I això és el que va passar. Proper partit, entre setmana, proper dimecres, aquest dimecres, de fet, a les 7 de la tarda, al camp del Gavà. Dit això, deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, amb sort diversa pels nostres equips, victòria del Sant Cristòbal i, molt important, derrota, malauradament, novament, del Sant Llorenç. Són aquests els resultats i la classificació d'aquesta primera catalana, grup primer, 27a jornada, Júnior 1, Guíxols 2, Lloret 5, Ripollet 3, Montcada 2, Manresa 0, Sant Llorenç 1, Premià 2, Mollet 1, Figueres 2, Peralada 4, Avià 2, Gramenet B1, Cerdanyola 5, Farners 1, Vilassar 3 i Sant Cristòbal 1, Palamós 0. La classificació, líder el Figueres amb 60 punts, segon el Palamós amb 51, tercer el Mollet amb 48, els mateixos que el Vilassar i el Sant Cristòbal. Alerta com està aquesta zona alta de la primera catalana. A la part baixa, 14è el Gramenet B amb 32, el Sant Llorenç que entra en aquesta, de fet ja fa dies que està en aquesta zona perillosa, 15è amb 31 punts, 16è el Premià amb 28, era un rival directe del conjunt de Bernardo Tàpia, Júnior penúltim amb 19 punts i el Coe Manresa amb 17 punts. No hi va haver-hi sort, en aquest cas per Sant Llorenç sí que va fer els deures i molt bé el Sant Cristòbal guanyant tot un equip com és el Palamós, per la mínima, però va guanyar. Sí, i a més amb un gol molt matiner i que va ser suficient. I mira que el Palamós va generar moltíssimes ocasions de gol, però no van entrar. Aquí, a diferència del Terrassa, que no es van generar ocasions, al Municipal de Can Anglada es va veure moltíssimes ocasions de gol, sobretot del Palamós,
però o la defensa o el porter del Sant Cristòbal aconseguia aportar qualsevol ocasió de perill. Com diem, un Sant Cristòbal que es col·loca o es manté cinquè, però a 3 punts d'aquesta promoció d'ascens, i com veurem ara, molt ràpid, amb un gol molt matiner de Charly Lumbreras, del davanter del Sant Cristòbal, en una errada defensiva del Palamós. Aquí veiem com recupera Chema, assisteix a Charly Lumbreras, era al minut 4 i supera el porter Bayona, el porter gironí del Palamós. 1-0 al minut 4, però a partir d'aquí es volca l'atac al Palamós. Aquí veiem un pal, una acció que va al pal. Ja imatges de la segona part, una ocasió que va tenir el Sant Cristòbal, sí, de tacó, però aquí Arnau no va saber superar el porter Bayona, i aquí aquesta gran ocasió de Sergi Arranz del Palamós a porteria buida va ser una de les ocasions més clares que va tenir el conjunt gironí per poder aconseguir almenys l'empat. No ha estat així, el Palamós continua en aquesta zona de promoció d'ascens, segon, darrere del Figueres, però atenció perquè Vilassar, Mollet i Sant Cristòbal... 3 puntets només, tot un Palamós, Figueres i Palamós. I atenció perquè el tercer classificat, en funció de quants pugin de tercera a segona B, podria pujar a l'equip que acabi en tercera posició tant en el grup primer com en el grup segon de la primera catalana. D'aquí que moltíssima importància li dona al Sant Cristòbal acabar tercer i no acabar ni quart ni cinquè. Vol acabar tercer perquè pot haver-hi opcions... Es conforma amb cada tercer. No, per això dic que, i a més recordem que la Grama a segona... No vol acabar tercer, no, és que pot quedar segon. També, però pensem que la Grama a tercera divisió està intentant mantenir la categoria. Si baixa la Grama, automàticament baixa el seu filial, que està en el grup del Sant Cristòbal. Vull dir que hi ha moltíssimes coses encara. Hem escoltat el tècnic del Sant Cristòbal, Dani Andreu, que estava satisfet per la victòria, reconeixia que havia estat un partit complicat i les oportunitats del Palamós, però 3 punts que es queden a casa. Jo crec que ha estat el partit més complet de tots. Hem estat, jo crec que en part del partit dominadors, hem sapigut ser dominats i que això és important també, i no hem perdut en cap moment la compostura. També és cert que hem tingut el xic de sort que s'ha de tenir en moments puntuals, perquè Palamós és molt bon equip i ja ha tingut alguna ocasió clara, però també és cert que nosaltres a la contra avui hem pogut trencar el partit molt abans i tampoc hem estat de sort. Eren les paraules del tècnic del Sant Cristòbal. Anem a parlar del Sant Llorenç, que va perdre a casa davant un rival directe com era el Premià, amb un partit que va veure com s'avançava el conjunt local, després empatava al Sant Llorenç, però ja en el tram final veia com no es feia justícia pel que es va veure, almenys totes les cròniques ho diuen, en el terreny de joc, i finalment es van dur els 3 punts, un Premià, que continua també en aquesta zona perillosa, però que s'aferra a poder sortir d'aquesta zona de descens. Encara té esperances també el Sant Llorenç, eh? Sí, i pel que ens estem comentant, només li separen 2 o 3 puntets de sortida d'aquesta zona de descens al Sant Llorenç, que queden partits, però sí que és veritat que ahir va tenir moltíssima mala sort el conjunt de Bernardo Tapia, que no va aprofitar les ocasions de gol, i en canvi el Premià 2 que en va tenir, 2 que va clavant. Aquí veiem una primera ocasió del Sant Llorenç d'Imanol, de la sortida d'un córner, rematada de cap que surt fora, i aquí veiem aquest penal inexistent, perquè la toca amb la mà al davanter del Premià, no el defensa del Sant Llorenç, Carlos Hidalgo, assenyala penal a l'àrbitre i acaba marcant Vicente al 0-1. Era al minut 26, però 3 minuts més tard aquesta falta, executada de forma magistral per Quadra, situa l'empat a 1, i ja al segon temps, a 10 minuts pel final, gran rematada de cap de Cristóbal, que aconsegueix l'1-2 pel conjunt del Premià, pel conjunt del Maresme, un Sant Llorenç que va tenir ocasions per poder, al més just segurament hagués estat un empat, però per ocasions, evidentment, que la balança s'hagués hagut de decantar pel Sant Llorenç i no pas pel Premià. Però aquí el que toca és fer els gols, materialitzar les ocasions, aquí va estar més encertat el Premià. No sé si és per algun motiu que desconeixem o no, però crec que estaven jugant amb la segona equipació, el Sant Llorenç. A la segona equipació, sí. No sé si és allò... Ho desconeixem per quin... Cosa de bruixes, per allà si donava millor sort o no. O millor l'arbitratge, o l'àrbitre no va deixar jugar amb l'equipació principal. Home, les samarretes de Premià i de Sant Llorenç... No se semblen gens, però bueno, a vegades hi ha molts capritxos dels àrbitres. Per coincidència amb el porter, ara mateix no ho recordo, però... Sí, era la segona equipació del Sant Llorenç, sí. Sí, potser tenia millor sort. Decepcionat estava després del partit, evidentment, Bernardo Tapia, poques paraules. Home, i veient també aquesta jugada del penal, és per estar empipat.
No, hombre, Carlos ha dicho que no le ha tocado con la mano, es que además o sea, yo le he hecho un comentario, he dicho, ¿por qué le das con la mano? Y dicen, Bernardo, es que no le he dado con la mano, es decir, pero bueno, el árbitro lo ha visto, lo ha pitado y punto. Si el tema no es ese, porque esa acción ya había pasado, gracias, es ver el resultado final, ¿no? Y lo que tú has dicho, el desarrollo, es decir, tienes una triple ocasión ahí, no metemos y luego ellos pues han llegado 2 veces, una el penalti, otra el centro y el remate, y bueno, y aparte cómo se desarrolla la jugada del segundo gol, ¿no? Eso es lo que realmente cuando un equipo está abajo se nota y bueno, pues en esos detalles. Ell té experiència, sap com sortir d'aquesta situació, matemàticament encara és possible i per tant només queda que lluitar, anar partit a partit i veure què passa en aquestes darreres jornades. Proper rival, tant del Sant Cristòbal com del Sant Llorenç? Són totalment oposats als seus rivals, perquè el Sant Cristòbal rep el penúltim, el júnior de Sant Cugat, en la qual cosa una nova oportunitat per assaltar el tercer lloc de la classificació, mentre que el Sant Llorenç visita el líder, el Figueres. Aquí ja és un partit molt complicat pels avenedors. Es podrien ajudar mútuament, no ben bé, no ben bé, però vaja, partits que facin els deures els dos. Sí, complicat pel Sant Llorenç. Deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei, ho dèiem al principi del programa, és una setmana intensa perquè, pel que fa a la divisió d'honor masculina, es podria decidir ja el títol de Lliga, podria passar, Joan? Sí, es podria donar... Expliquem-ho. Sí, expliquem. S'ha jugat l'avantpenúltima jornada d'aquesta divisió d'honor masculina, en queden 2. L'Atlètic li treu 2 punts al Polo i ja el Club de Campo ha quedat totalment fora de la lluita pel títol, com veurem en els resultats que veurem a continuació. Quedaven 3, Polo, Atlètic i Club de Campo. Ara només queda Atlètic i Polo. Què s'ha de donar perquè l'Atlètic guanyi el títol de Lliga la propera setmana, el proper diumenge? Un moment, anem primer a veure els resultats i després ho comentem. Anem a veure els resultats d'aquesta divisió d'honor masculina, que són aquests que veurem a continuació. Polo 5, Club de Campo 1, Complutense 1, Atlètic 4 i Club Egara 1, Terrassa 1. Classificació, el que comentàvem, líder l'Atlètic amb 15 punts, segon Polo amb 13, tercer Club de Campo amb 10, queden 4 punts per disputar-se, està a 5 el Club de Campo. Mantenim aquesta classificació, Sí, Club Egara 5, Complutense 3 i Terrassa 2 punts. A falta de 2 partits, descartats ja la resta d'equips, Atlètic i Polo amb 2 punts, els separen només 2 punts, es juguen la Lliga. Sí, es juguen la Lliga. Quins seran els partits de la propera jornada? Doncs l'Egara rep el Polo i l'Atlètic rep el Club de Campo. En aquest sentit, l'Atlètic, si l'Atlètic guanya, el Polo està obligat a guanyar, per decidir-se tot en l'última jornada, que serà a l'Eduardo Dualde entre Polo i Atlètic. Si l'Atlètic si l'Atlètic empata, si perd el Polo al camp de l'Egara, també podria ser campió de Lliga. És a dir, l'Atlètic sempre ha de fer millor resultat que el Polo. És a dir, si guanya l'Atlètic, que empati el Polo o que perdi, si empata l'Atlètic, que perdi el Polo. Aquestes són les combinacions que es poden produir. Resumit, que l'Atlètic faci els deures i que l'Egara ajudi l'Atlètic? Per exemple. Podria ser una lectura? Podria ser una lectura, però a veure, després del que va passar al derbi aquest tan mogut que va haver-hi, aquí cadascú tregui les seves conclusions. Això de maletins, això del hockey, em sembla que no, oi? La veritat que l'Atlètic ho té bé, perquè té 2 oportunitats. Si no ho aconsegueix aquesta setmana, ho tindrà la propera a Barcelona. El Polo no pot fallar, això està clar. Un partit que podran veure per Canal Terrassa Vallès diumenge en diferit i que podran seguir en directe per la ràdio municipal de Terrassa. A més, amb connexió no només a Can Sales, sinó també a Pla del Bonaire, perquè evidentment s'ha de conèixer el resultat de l'Egara Polo. Cal dir que hi ha una diferència de mitja hora. Sí, perquè l'Atlètic juga... És a dir, quan l'Atlètic hagi acabat el seu partit, encara s'estarà jugant, si no es canvia d'horari, encara s'estarà jugant a l'Egara Polo. Si no hi ha unificació per part de la Federació Espanyola al llarg d'aquesta setmana, a Can Sales es juga mitja hora abans que al Pla del Bonaire. Sí que hi ha unificació a l'última jornada, però pràcticament no té sentit perquè es jugaran el títol en l'última jornada tots 2 equips que es juguen contra ells, un contra l'altre. Per això té sentit que hi hagi unificació d'horaris en aquesta penúltima jornada. Anem a veure què fa la federació. Hem parlat amb federació, amb els clubs, i ningú en sap res, això. No, de moment ningú en sap res. Veiem imatges del Polo Club de Campo, això sí que hem pogut aconseguir aquestes imatges. Sí, perquè evidentment l'Atlètic jugava a Madrid contra Complutense, però veiem imatges d'aquest Polo Club de Campo 5-1. La veritat és que sembla molt contundent la victòria del Polo, però és que el Polo va estar més encertat de cara a porteria, sobretot en el penal. El penal va ser decisiu perquè 3 dels 5 gols del Polo va ser de penal i aquí va estar molt encertat el conjunt de Dado Fàbregas per superar el Club de Campo i, d'altra banda, ja dic, apartar-ho del títol. Recordem que el Club de Campo és l'actual subcampió de Lliga i campió de la Copa del Rei. Doncs bé,
fora aquest Club de Campo, entre Atlètic i Polo jugaran aquest títol de Lliga en una lliga que serà recordada per tots aquests despropòsits que hi ha hagut al llarg de la temporada i que realment no vol recordar cap dels seus entrenadors perquè realment ha estat una lliga marcada per les aturades, perquè no hi ha playoff i ara s'ho juguen tot. Mediàticament, una lliga desastrosa. Sí, perquè no ha tingut molt pols ressò, la veritat. Les coses com siguin. Esperem que almenys sigui un final apassionant i divertit. I que es quedi a Can Sales. I que es quedi a Can Sales, que es quedi, si més no, els equips de casa. Resultats a la divisió d'honor femenina. Anem a repassar, perquè també va haver-hi Lliga. Són aquests. Es va reemprendre aquesta segona fase amb aquests resultats. Club de Campo 5, Club Egara 0, Terrassa 3, Polo 5 i Atlètic 0. Reial Societat 1, classificació, doncs liderada pel Club de Campo amb 10. Segon, la Reial Societat amb 7, Polo amb 6 i tanquen la classificació els 3 equips de Terrassa, el Terrassa amb 5, l'Egara amb 5 també i l'Atlètic amb 3 punts. I si a Madrid no tenen opció en la categoria masculina, sembla ser que en categoria femenina ho té més a prop el Club de Campo, perquè amb les derrotes de Terrassa i Egara fa que ara mateix li tregui 3 punts d'avantatge a la Reial Societat i sembla ser que el conjunt d'Donostiarra sigui l'únic que li pot rebatre el títol de Lliga al Club de Campo. Però, bueno, va fer els deures guanyant l'Atlètic, la Reial Societat. Sí. Queden 4 jornades encara en la divisió d'honor femenina, són 8 punts en joc, però evidentment que encara poden passar coses. El Club de Campo ho té molt bé. Veiem imatges d'aquest partit entre la Reial Societat i l'Atlètic, una Reial Societat que va guanyar per la mínima, per 0-1, amb aquest gol de penal de Mayalen García, de la Internacional Donostiarra, que va aconseguir aquest gol que li va valer 2 punts per encara no deixar-li el títol en safata al Club de Campo, però va tenir oportunitats l'Atlètic de poder mínimament de forçar l'empat, no va poder ser així, en la qual cosa la Reial Societat que s'emportaven 2 punts molt importants de Can Sales. I l'altre partit, el Terrassa-Polo. El Terrassa-Polo, un partit encara molt més apassionant, el que es va veure a les Pedritges, en total 8 gols en aquest partit, atractiu per l'espectador, no tan bo pel Terrassa, que no va tenir aquesta solidesa defensiva que acostuma a caracteritzar el conjunt d'Alejandro Allabarrena, i el Polo, que sempre va anar per davant del marcador i es va acabar emportant els 2 punts. Això sí, el Terrassa va aconseguir equilibrar el partit en 2 ocasions. Després de marxar al descans amb 1-2, Chantal Giné aconseguia amb aquest gol que veiem de penal fer el 2-2, en la qual cosa amb opcions de guanyar. A més, aquí veiem una ocasió de contraatac de Marta Segur, que treu Marta Prat de la mateixa línia de gol que hagués estat el 3-2 pel Terrassa, però aquí és on el Polo treu el seu esperit de campió que té. Núria Camón per partida doble i Marta Prat, l'exjugadora del Club Deportiu Terrassa, ex, perquè tenim Isa Bargunyó, Núria Camón, Marta Prat jugant a les files del Polo, i Sílvia Muñoz, que va aconseguir el definitiu 3-5 pel Terrassa. Això pel que fa al hoquei, en parlarem la propera setmana. Ja per últim, veiem els resultats i la classificació a la divisió d'honor masculina de waterpolo, amb victòria del CNT, del Terrassa, per 13-6 davant el Mediterrani. Sí, després de reprendre's la Lliga també per l'aturada del preolímpic. Són aquests els resultats: Mataró 6, Sant Andreu 6, Canoe 3, Barcelona 8, Montjuïc 6, Catalunya 7, Terrassa 13, Mediterrani 6, Navarra 3, Sabadell 18 i Túria 2, Atlètic Barceloneta 21. Canvis no n'hi ha en la classificació: 45 Sabadell, 44 Barceloneta, tercer el Terrassa amb 37 i obre una escletxa per la derrota del Canoe contra el Barcelona, que és quart amb 30. A la part baixa, entre Barcelona i Mediterrani, a veure qui juga aquesta promoció de descens i, evidentment, candidat ja carn de segona o de primera divisió, aquest Túria de València, que ja té els 2 peus des de fa ja moltes setmanes. 4 imatges d'aquest partit, per acabar. Sí, un partit amb poca història. 13-6. 13-6. Sí que és veritat que la primera part va ser molt més equilibrada, el Mediterrani va plantar cara al Terrassa. Suposo que les ganes i la necessitat del Mediterrani. Sí, també, clar, s'està jugant la permanència, però a partir del tercer quart, quan ja es va iniciar la segona meitat, el conjunt de Daniel va ser superior, amb un 3-0 va posar un parcial que va ser ja pràcticament definitiu per aconseguir aquests 3 punts, consolidar-se en aquesta tercera plaça
i, en definitiva, doncs, posant una miqueta de pressió a Sabadell i Barceloneta, perquè recordin que el Terrassa s'ha d'enfrontar encara amb Sabadell i Barceloneta, en la qual cosa es convertirà en jutge de qui serà el campió de Lliga d'aquests dos. Qui pagui més, no? Sí, per exemple. Bueno, no, jo... És igual. Vale, deixem-ho. Qui pagui més, tu, escolta'm, tenim necessitats, S'ha d'anar a Europa l'any que ve. S'ha d'anar a Europa i qui pagui més. Joan, gràcies per tota aquesta informació. Nosaltres tornarem, atenció, la propera setmana, però ho farem dimarts a les 9 del vespre, perquè dilluns és Sant Jordi, farem una programació especial i, per tant, us emplacem la jornada el proper dimarts 24 d'abril a les 9 del vespre. Dit això, que passin una bona setmana. Bona nit.